Demà hi haurà una treva, estones amb sol, fins i tot amb força sol, però no se n'acabin de refiar perquè a la tarda augmentaran els núvols i les precipitacions poden reaparèixer, sobretot al Pirineu. Començarà plovent, nevant en cotes altes, però després la cota de neu baixarà cap als 1.000 metres la matinada de dijous. A la resta del país, bàsicament sol, amb molts núvols alts, que a la tarda es faran més espessos, les màximes demà més altes, però aquesta nit, atenció, perquè farà fred i hi haurà glaçades en algunes zones interiors. Un dia assolellat al País Valencià, amb bandes de núvols alts, a les illes encara nuvolades, fins i tot amb alguns ruixats al nord de l'arxipèlag, temporal marítim, amb onades que poden superar els 2 metres d'alçada al Lleó i a Menorca. Dèiem pluges i nevades importants de nou a Itàlia i tota la zona de l'Adriàtic. Algunes pluges cap al Cantàbric, però ja sol al centre i al sud de la península Ibèrica. Els dies que vindran, temps anticiclònic. I ja ho saben, quan parlem d'anticicló, d'estabilitat atmosfèrica, parlem de sol i de boires, que els pròxims dies s'aniran fent més i més presents, les boires a l'interior. Al cap de setmana fins i tot pot ser que no es dissipin a les comarques interiors, però la resta bàsicament farà sol. Això permetrà a les temperatures pujar i deixarà que l'ambient sigui més suau, més càlid de dia al cap de setmana, perquè les nits i els llocs amb boira farà bastant de fred.